Una guerra sense morts, aquesta seria la imatge que més bé definiria la feina de Gervasio Sánchez. I és que per a ell, la millor manera de reflectir els conflictes és fotografiant el que queda. ¿Qué pasa con niñas que son forzadas a casarse? ¿Qué pasa con gente que ha sufrido estrés postraumático, que queda ciega o queda mutilada por culpa de las minas o por los bombardeos? Esto es lo que me interesa a mí, las consecuencias de las guerras a largo plazo. Les seves fotografies van més enllà d'una imatge. Tenen ànima i ens expliquen històries de la vida, com la seva, dedicada de ple al fotoperiodisme. Yo que incluso soy periodista cuando duermo, sueño como periodista y seré periodista hasta la tumba. Y espero que incluso las últimas palabras tengan que ver con el periodismo. No ho diu, però al seu currículum trobam reconeixements com el Premi Nacional de Fotografia o l'Ortega i Gasset de Periodisme. Una vida en imatges que ahir i avui ha compartit amb prop d'una trentena d'alumnes el taller Los Rostros de la Guerra. I que és una persona que té una qualitat humana molt, molt important i realment te fa viure una mica tots els seus relats. Muy interesante, porque pensé que en 5 horas pasaría muy lentamente, pero para nada. He llegado a recorrerme la frontera de Siria hace 10 días, ¿no? Y quería ver un poco, pues, los veteranos, un poco cómo funcionan, ¿no? En vista de también aprender un poquito. Un intent, diu Gervasio, de fer que els assistents comparteixin el seu esperit crític sobre tot el que passa al món.